L'Ajuntament de Silla, en conjunt amb la DGT i la policia local, ha posat en marxa un dispositiu de control de velocitat després de les nombroses reivindicacions dels veïns i veïnes de Silla preocupats per l'excés de velocitat en algunes zones del poble. Nosaltres estem amb Pedro Ortega i és el cap de la policia local d'ací de Silla. És una reivindicació llarga, sobretot en determinades zones, en vies ràpides i el terme municipal, el que en el seu dia ens feu demanar la cessió d'un vehicle per part de la Prefectura de Trànsit, equipat amb cinemòmetre, controlador de velocitat, i en breu començarem els dispositius. Com va ser aquest dispositiu? En quines zones? Bàsicament és el que t'he comentat. Està pensat per a ubicar-lo en vies ràpides i terme municipal, en alguns camins del terme, on precisament la reivindicació ha sigut contundent. Bàsicament ahir. Aquest se suposa que és prioritari, no? Que la preocupació dels veïns i veïnes pues, d'alguna forma se pacifique, no? Esperem. S'ha notat algun augment d'accidents o alguna cosa així més rellevant en aquestes zones? Accidents tal qual no, sí que algun incidents puntuals degut a l'excés de velocitat, a velocitats excessivament elevades per al tipus de vies. Accidents no res significatiu, no més del normal, però sí que incidents concrets, sobretot en el terme municipal. Clar, perquè són zones de pas, no? De ciutadans. I sobretot són zones transitades, molt transitades, per a una pràctica d'oci alternativa, pues, la gent a fer footing, a practicar esport, i clar, un excés de velocitat sí que té una incidència prou negativa. Tenim aquest cotxe, no?, que és el dispositiu que s'utilitzarà. Sí, sí. Este vehicle, i dins va equipat el cinemòmetre. És fer un control de velocitat, no? Suposa que les persones que siguin atrapades, no?, per ese radar, pues, portaran la seva sanció. Evidentment, com no podria ser d'una altra manera, les persones, els infractors, tindran la seva conseqüència. Esperem que siguin els mínims possibles, evidentment. Recordem la velocitat que necessitem en cada camí, en cada carretera. Vies urbanes, a hores d'ara sí, ja està establert un límit màxim permès de 30 km hora. Les vies estan adaptades a una velocitat que molt més és impossible tampoc. Es tracta de, pues, això, ajustar en la mesura del possible la velocitat al tipus de via. I a hores d'ara és 30 km hora. Paraules de Pedro Ortega, cap de la policia local de Silla, que continuarà vetllant per la seguretat dels seus ciutadans.